Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues i amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials i esta setmana vos hem portat el programa més especial de tots. Una cloenda de temporada amb un programa d'una durada inferior a allò habitual. Així doncs, i sense més dilació, presentem este tercer programa extraordinari amb un convidat amb molt de trellat. El meu nom és Joan Francesc Mira, nascut a València, concretament al barri de la Torre, el desembre del 1939, any de la victòria. Segons la terminologia. M'he ocupat de diverses coses en la vida, però bàsicament des de fa molts anys el que sóc és escriptor. Escriptor de tot, d'assaig, de narrativa, de ciència social i del que faci falta. Bé, senyor Mira, moltíssimes gràcies per la seva amabilitat a l'hora de respondre a la crida del nostre programa. I com bé ha dit vostè, va néixer al barri de la Torre en aquell 1969 que era l'any de la victòria. Tot allò ho explicava molt bé vostè al seu... Per el moment últim llibre, no podem dir aquell d'altra manera. De moment últim publicat, sí. Hi ha altres coses en marxa, però bueno. I podria comentar-nos un poc, no? Vull dir, com va tindre vostè la idea que podria ser interessant comentar aquestes reflexions d'infantesa i de primera joventut? Bueno, la idea la tenia des de molt de temps i de fet en diverses novel·les meues hi ha referències, al·lusions a moments concrets tant de la vida del mateix barri com d'aquest itinerari del tramvia que anava, que parava a la plaça Sant Agustí i d'ahir ho travessava per tot el barri de Belluter per anar al col·legi dels Escolapis i per tant una part d'això i de més coses apareixen en diversos com a escenes o com a al·lusions en diferents moments de les meues novel·les i també en articles també que va comentar el que era la vida de la ciutat en aquell moment dels anys 50 i del principi dels anys 60 i tot això el que després vaig pensar que valia la pena fer d'això, convertir-ho diríem en literatura, estrictament parlant, per a deixar també una espècie de document literari del que eren els valors, la societat, la manera de viure i com aquella generació meua de la postguerra i dels anys 50 i fins al principi dels 60 o els primers 60 experimentàvem, coneixíem la vida, com vivíem, inclús quasi des d'un punt de vista entre literari i antropològic, és a dir, com experimentàvem la vida, quina era la vida d'aquella gent, o almenys alguns aspectes que jo he pogut centrar en la meva història personal. És el tipus de literatura de la memòria que, en fi, que ha, pues, com sap tothom, hi ha molts escriptors que amb bona fortuna o regular fortuna han intentat al llarg del temps, que la història de la literatura està plena d'històries personals o d'històries de la infantesa, de l'adolescència, de la joventut o de la vida sencera, en alguns casos. Jo, si pot ser, encara vull fer com a mínim un altre volum dels 10 o 15 anys següents. Si això arriba fins als meus 14 o 15 anys, doncs dels 14 o 15 anys següents, si tinc possibilitats o quan acabi coses que porto entre mans que fan referència més a temes d'antropologia, teoria de la cultura i coses per un estil, pues intentaré fer això, intentaré fer un altre volum i ahí queda per al públic, per als lectors. I aquest segon volum més o menys ja s'endevina, no? D'aquesta espècie de minicapítol final que hi ha al llibre. Sí, s'endevina el principi de com, quin canvi es va produir a la meva vida a partir de la mort d'un pare, s'endevina, on deixa i apuntat i anirem fent. Jo, si ara me puc llevar de damunt uns quatre compromisos que tinc més o menys importants, doncs dedicaré els dos anys següents a fer això i espero que em vagi, que quan acabi això ja em quedaré descansat. Esta vida antiga que vostè, com molt bé ha descrit, diguem, és el barri de la Torre abans del Plan Sur, és a dir, és abans que eixa frontera que fon el Nou Lli del Túria separara de la ciutat, però encara aixina veiem una torre molt separada. Sí, perquè per bé i per mal, i ho diré més per mal que per bé, el que és estrictament la ciutat de València sembla increïble, però no ha tingut
durant molt de temps poder d'atracció ni per al seu propi terme municipal, ja no dic per la comarca, sinó del seu propi terme municipal. Que jo, la Torre és el municipi de València, però la gent de tota aquella part, perquè la part dient de la part nord del terme jo no la conec tant, però personalment jo he conegut tota la part sud, o sigui, la Torre, la Creu Coberta, el Fort del Cedo, la Fonteta de Sant Lluís, i bueno, i tota aquesta gent vivien de cul a la ciutat que tenien, que era dins del municipi, vivien de cul. O sigui, arribava els diumenges i primer anàvem a Catarroja, que estava més dur, el tramvia, primer anàvem a Catarroja que al centre de València. Però inclús la gent de la Creu Coberta, que estava tocant dins de la ciutat, igual, si anàvem a Catarroja al cine, o al ball, o a buscar el que diu a passejar, ja que tenia més capacitat d'atracció un poble de la comarca que la mateixa ciutat. Això sembla increïble, però ha sigut així. De fet, vivíem la ciutat, la veia com una cosa remota, encara que la tenies tocant, però tocant. Estirava la mà i tocava els edificis del centre, però era com una cosa diferent, era un tipus de gent diferent i un ambient diferent i uns tipus de relacions diferents. I això que jo tenia familiars meus, ties que vivien al carrer Pelayo o al costat de l'església Sant Martí, que això sí que seria el rovell de l'au de la ciutat, i venia molt sovint, me quedava ahí. Però així no i tot, doncs, per a mi la ciutat era una cosa diferent, mentre que els barris aquells, mentre que per a mi Benetússer, Sedaví o inclús Paiporta o Alfafar eren cosa pròpia, algú hauria d'estudiar això, que és molt significatiu en la història d'aquest país, per l'escassíssim poder d'atracció de la ciutat sobre el territori. Perquè quan una ciutat no arriba a tindre atracció real sobre la gent, ni en el seu terme municipal, ja m'explicaràs tu el que costa després de donar cohesió a un territori històric al voltant d'una capital. Mm-hmm. I encara no m'ha arribat. Més endavant parlarem de cohesionar països. En el cas de les seues memòries, podríem dir, se veu precisament això que vostè comenta, és a dir, eixa infantesa, podríem dir, entre cometes, rural. En un moment del llibre també vostè explica, no, que eixa infantesa i eixa contacte amb el medi és una de les coses que li portaria potser, no, a l'antropologia i a la fundació, esmenta directament el Museu Valencià d'Etnologia. A posteriori sí, però clar, pensa que jo tinc la peculiaritat també que la meva infantesa ha sigut rural i al mateix temps urbana, perquè jo el contacte amb la ciutat el tenia contínuament, a banda de que tenia familiars i venien les meves ties i tios que vivien al centre de València i venien els diumenges a fer-se la paella a ma casa i a la Torre, i jo venia, me quedava a dormir a casa d'ells, i a partir dels 10 anys jo cada dia venia al centre de la ciutat, al col·legi dels Escolapis, al barri de Belluter, que era una vida rural i al mateix temps urbana, no és un ruralisme distant físicament de la ciutat, distant diríem pot ser culturalment en el sentit de la forma de vida i els interessos i l'atracció, com comentava abans, i els amics i tot, però des d'un punt de vista, diguem, del contacte, vaja, per això li dic el tramvia, perquè el tramvia passava per davant de ma casa, eh? Evidentment. I un avantatge sí que he tingut, és que he conegut les dues coses, i a més que he conegut una etapa històrica de trànsit. De fet, les formes de vida, des de la tecnologia, les formes de treball, les formes de treballar la terra, tot, realment, pràcticament les comunicacions, tot el que tu vulguis, doncs els anys 60 canvien. Havíem viscut una gran part de la nostra societat, i parla d'Europa occidental, una gran part de la nostra societat havia viscut en unes formes de vida molt paregudes a les de l'època medieval i en alguns aspectes de l'època romana, i en pocs anys, patapat, canvia ràpidament. I per a mi, quan jo tenia 10 anys, i el telèfon era una cosa que tenia només una en un taller d'obres públiques que n'hi havia davant, i quan necessitaves un telèfon anaves allí, demanaves una conferència, era una cosa exòtica, remota, i a fora d'això, clar, a casa no hi havia aigua corrent, i no érem una família pobra, per dir així, una família ben, no hi havia aigua corrent, simplement. Si no hi havia aigua corrent, doncs no hi havia claveguera, ni tu no podies estirar la cadira del vàter, ni te podies fer una dutxa. Això ara és inconcebible. Ni tenies nevera, evidentment. Ara és inconcebible, i per a mi quan jo tenia 10 anys era la vida natural, lo normal era això. O sigui, que en menys d'una generació passi a ser inconcebible, inimaginable, allò que quan jo era menut era normal, això és molt fort. Això al llarg de la història ha passat molt poques vegades. Que en 15 o 20 anys, torna a dir, passi a ser impensable el que abans era habitual. I el que abans era impensable se converteix en habitual, al revés. Això és brutal. I jo he viscut, la meva generació hem viscut això.
com a experiència de vida, i això també és antropologia. Vull dir, l'antropologia, si l'antropologia en el fons del fons ha de ser l'interpretar i explicar i expressar la vida de les persones i dels grups humans, això té un fons antropològic que després a mi m'ha fet reflexionar i pensar molt. I que en un moment determinat, després de tornar dels Estats Units, de la Universitat de Princeton, doncs vas pensar que sí, valia la pena, que era quasi imprescindible fer el que han fet tots els països civilitzats, des dels Estats Units mateix, que jo he conegut, fins a tota l'Europa central i septentrional, i Alemanya, els països escandinaus, França, tot arreu, uns museus dedicats en bona mesura a preservar i expressar i posar a disposició el coneixement públic aquestes formes de vida en un museu, evidentment en gran mesura a través de les formes materials, no, dels objectes, però també a través de moltes altres activitats. Això és el que vaig intentar, en major o menor fortuna i en moltes dificultats, perquè les nostres increïbles autoritats dels anys 80 simplement no ho entenien. Mm-hmm. Eren tan moderns que només els interessava l'art contemporani i res més, res més. Era pura limitació mental i pura ignorància, però es pensaven que eren molt seguts i molt internacionals i eren simplement ignorants i provincians. Ho lamento molt. Era així. Mm-hmm. Diguem que aquesta percepció que era més interessant pot ser un museu d'art modern que no un tecnològic va fer que durant l'època en què vostè és director aconseguís un gran fons de material etnològic, que seria tot el material, de, per exemple, de l'Horta de València, que estava a l'abast. I més, i més. Sí, no, però tampoc se pot poder avançar en més que en recopilar material. Això van ser molt pocs anys, perquè després jo em vaig cansar de ser de la incomprensió i de la curtedat d'aquells il·lustres que se pensaven que eren tan supermoderns. Sí. I vaig cansar i ja està, perquè no. Era un esforç descomunal, però el poc resultat, però tota la primera etapa sí, vam aconseguir tot això que dius, Pere, aquesta primera recull o col·lecció va ser per un esforç purament personal, a més en plan totalment artesanal, o sigui que no, que és que no és ningú a posar cap institució mitjans a la nostra disposició, simplement una miqueta de unes mínimes mitjans econòmics, però mínims i tot l'altre va ser esforç purament personal, moltes vegades ni sense cobrar ni sense res, ni sense un duro. I van fer el que van fer, i sense això segurament no s'hauria creat el museu, perquè i a la Generalitat no li va interessar. Este museu encara és provincial perquè la Generalitat Valenciana, a la Conselleria de Cultura dels nostres il·lustres intel·lectuals aquell de l'època, no es va interessar, ho miraven per damunt del muscle, amb un menyspreu absolut. Uh-huh. I és molt trist, però jo no me cansaré de repetir una vegada i una altra i una altra i una altra, perquè és així. Uh-huh. Tornem un poc més enrere, no? A aquesta etapa que segurament aparega en el pròxim llibre. Vostè estudia a Navarra després dels Escolapis i d'allí salta a Roma. Sí, ho vaig tindre aquella crisi, diríem, existencial i espiritual, o com vulguis dir-li, però com a motiu de la mort de mon pare, que va ser un trauma molt, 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 molt bèstia, em van replegar com un pardalet desorientat el coratge, els pares escolapis del col·legi on jo feia el batxillerat, al carrer Carnissers, i vaig anar al noviciat, i després els anys d'estudi de filosofia en un monestir per preparar els estudis, diríem, eclesiàstics, però havia estudiat de tot, no?, també. I després pues, devia ser una miqueta espavilada, que després me van enviar a Roma per estudiar a la Universitat Gregoriana, que és la universitat, diríem, més pedigrí de l'Església, que la porten els jesuïtes, al centre mateix de Roma, al costat de la Fontana de Trevi, famosa. I allí vaig estar un any i després ja ho vaig deixar perquè, entre altres coses, perquè jo vaig donar pel carrer allí i després veure les senyoretes aquelles ahí passejant-me, me marejava una miqueta, vaig pensar que m'interessaven més. En fi, coses que passen, que és prou habitual. I ja està, després vaig tornar i vaig començar a fer classe, de l'únic que jo podia ensenyar que tinguera una miqueta de banda, que era el grec. Vaig fer molt jove una càtedra de grec d'institut, i d'ahir pues, primer vaig estar a Lorca, després a Castelló, i allí m'he quedat. I allí després vaig començar a interessar-me més seriosament, que t'ho he explicat més d'un lloc, per l'antropologia, primer teòrica, filosòfica i tal, i després ja de l'antropologia, diríem, per dir-ho així, entre cometes, experimental, no? El treball de camp i els estudis, vaig fer la tesi, etcètera, etcètera, tota una història professional que podríem explicar més d'una vegada. Uh-huh. Hasta que això, pues, per dir-ho, jo hauria tingut la il·lusió d'haver creat ja des d'aquells anys 80 sí, un centre de treball, un centre d'investigació, no solament el museu ben instal·lat, com a mi m'hauria volgut, que no és com ha quedat després, no era la idea que jo tenia, a més amb molt més espai,
eren unes altres condicions, era una altra concepció, i haver creat així un centre d'investigació. La meva il·lusió hauria sigut que la meva professió a partir dels anys 80 hauria sigut deixar-me ja l'ensenyament i la universitat que havia començat i tot, i estar i treballar dirigint un centre d'investigació i instal·lat en el museu, perquè a tot arreu els bons museus d'etnologia o d'antropologia són centres d'investigació molt importants. Molts grans etnòlegs i antropòlegs han tingut el seu centre de treball no a la universitat, sinó en un museu. Uh-huh. Paral·lelament a tota aquesta tasca com a antropòleg, diguem, també està la seva vessant cívica. La seva vessant cívica, lògicament, és aquella de los melenudos de la universitat en el fusterianisme, però també és veritat que vostè als 20 anys està en Roma. Bueno, als 20 anys estava així, als 10 anys, 10 i 20 anys, als 2 anys de Roma, tenia 10 anys i 20 anys, sí, efectivament. El que vaig fer per la Guerra Lliure va ser una visió bastant internacional de les coses, a part. I de fet, allà és on vaig... Les meves primeres visions, conceptes sobre la llengua, la literatura, el català i la literatura catalana, la importància d'això, els vaig adquirir a Roma, no per així, sinó allà. Vaig vindre jo ja en unes quantes idees clares. I la idea de que jo vaig assumir ràpidament, érem un grupet de gent, vaig conèixer casualment a alguns d'aquells primers grupets d'estudiants, que llavors tenien 20 anys, parlen de l'Alfons Cucó, i Aracil, Marquès, Eliseu Climent, i així, una llista de són 15 o 20, que per mi és una cosa bastant prodigiosa que de repente apareguen aquells dotzena i mitja de xicots de 20 anys que amb quatre idees clars i amb unes ganes d'organitzar alguna cosa i de revolucionar ideològicament aquest país, i ho van fer, realment ho van fer. A partir d'ahir comença a existir en aquest país una cosa que no havia existit mai, que és una, diguem, una cultura acadèmica i literària i intel·lectual i científica en la llengua del país, que això no l'ha vingut mai. A partir d'ahir comença a fer història ben feta, sociologia, antropologia, economia, filosofia, el Pep Blasco, el primer gran introductor de la filosofia analítica en català, al País Valencià, clar, això no havia passat mai. I quan ja això estava inicialment en marxa, doncs vam conèixer una persona que era d'una generació anterior, que era Joan Fuster, que ens va servir una miqueta, no de pare, sinó de germà gran, no? Perquè... I bé, tota la resta ja és història coneguda. Vam intentar primer fer política clandestina antifranquista amb tot el que això representava i després pues, tota la resta, uns que han pegat cap a un costat i altres cap a un altre, però la majoria hem tingut uns principis bàsics. Hem sigut sempre gent, diríem, almenys del sector progressista, uns pues, van fer cap, que després ho deixaran, evidentment, uns van fer cap al Partit Comunista, altres al PSOE i altres tal, i una lleialtat o una fidelitat a la pròpia, al propi país i a la pròpia gent. Uns amb més afinitat o amb més integració, per dir-ho així, entre cometes o sense, més catalanista, cosa que en principi podia tindre un sentit polític i després cada vegada més tingui un sentit, diríem, d'afinitat històrica, cultural, lingüística, etc. I a partir d'ahí, tota la resta ja és història coneguda, no? Una influència sobre els partits de l'esquerra espanyola, sobre tant el Partit Comunista i sobretot el PSOE, que sense la influència d'aquell grupet segurament no haurien evolucionat d'una manera, diríem, favorable. Per desgràcia, sobre la dreta no hem pogut tindre aquesta influència perquè són d'una altra pasta i més van deixar per un altre dia. Això és una entrevista particular. Una entrevista. És una cosa una miqueta estranya. La burrera, per definició, és difícilment comprensible. I no acabes d'entendre perquè no sé, és igual, deixem-ho córrer. Molt bé. I finalment tot això ha anat quallant, ha costat molt, però jo crec que hem creat una base d'idees, una base de faena feta a la quantitat. Si tu mires en els últims 30 o 40 anys tota la producció, diríem, literària, teatral, inclús poètica, narrativa, d'assaig de tot tipus, de producció de ciència social, etc., en valencià és molt superior al que s'ha fet en castellà, en volum i en qualitat. I això no havia passat mai, i això és molt important. De vegades no es veu, per això crear uns fonaments que no havíem tingut mai. I sobre això el fonament pues, s'està començant a construir alguna cosa que ara està començant a tindre una influència directa i perceptible en el terreny polític que esperem que dure, perquè jo, com que en aquest país no puc fiar de res, simplement poso tota la meva fe i confiança, però ja dic, mare de Déu, senyor, si tornen... Si tornen ja veurem... Ja veurem.
En aquesta exposició, per exemple, sí que podem veure que vostè fa un candidat al Senat del Partit Socialista aquell. Tot això eren circumstàncies, diríem, purament marginals de la meva vida, que m'han demanat una cosa, ha de donar la cara, i jo sabent que això no havia d'anar a cap puesto, pues, pues segurament si en algun moment haguera pensat que jo podia ser diputat al Senat, no m'hauria presentat perquè no era això. Però sabent, era un paper de donar la cara, passo. Ja passes bé durant una campanya electoral, passes el teu paper, penses que has complit una obligació diríem, marginal i transitòria i ja està, no té més importància. Podem dir que no és simplement un parèntesi en la seva, una anècdota, no? Bueno, una cosa circumstancial, paral·lela a la meva trajectòria fonamental, que no era això. Sí que hi hauria, diguem, dins de la seva vessant cívica un paper, podem dir, que sí que seria més important, no? Que seria aquell sobre la nació dels valencians, que anava precedit d'una crítica a la nació pura. Sí, perquè això és ideologia per un costat i interpretació de la realitat i de la realitat històrica per un altre. La crítica de la nació pura està fonamentada en tot un concepte de lo que és l'estructura, l'evolució, l'origen o el sentit de les societats nacionals a base d'una bibliografia que en els anys final dels 70 i els anys 80 si no coneixia ningú que l'havia adquirit o analitzat o treballat a la Universitat de Princeton, més tot el que havia portat de llibres i de tot. Vaig portar un baúl, un metro cúbic de llibres i de fotocòpies, d'orientacions i treballs concrets que si no coneixia ningú, perquè si hi havia... o bé se feia la interpretació de la nació en el sentit romàntic o tradicional, o bé se feia només en el sentit, diríem, marxista o economicista, i ni una cosa ni l'altra són suficients per a definir el fenomen nacional. Això és el que jo vaig intentar aclarir, analitzar i interpretar en la crítica de la nació pura, i a partir d'ahir una miqueta part d'això va aplicat al cas dels valencians, que és un cas que té les seves peculiaritats com qualsevol altre cas. No hi ha societat nacional europea que no tingui les seues peculiaritats. No hi ha la mateixa evolució de Croàcia que de Polònia, ni de Finlàndia que de Macedònia, evidentment, ni de Portugal que de Suècia, i cada una té les seves peculiaritats, i en el cas nostre les tenim, que han donat doncs, els resultats presents que han donat, i per tant jo vaig fer aquesta revisió, diríem, dels fenòmens de tipus intern, estructural, i de tipus cultural, i de tipus històric, que poden servir com a base per explicar, a més intentar entendre quina és la situació d'esta societat, sense posar-li etiquetes a priori, que és el que més important. Abans ha definit vostè com a peculiar la situació dels valencians. Totes són peculiars. Tan peculiar és la valenciana com per a que d'un llibre a d'altre passen 12 anys? O... No, no, peculiar sí, és peculiar, però fixa't que les bases de la interpretació fa 10 anys, fa 12 anys, fa 20 anys, ja eren, per a mi eren els mateixos, partint de la mateixa manera d'observar la realitat, partint de dues coses. Començar aplicant, en certa manera, el mètode experimental, observar la realitat abans de fer una teoria, i després sobre aquesta realitat observada intentar entendre-la, interpretar-la. I per tant això no ha canviat. Bueno, poden haver canviat alguna idea que tenies i que després has reflexionat més i has pogut canviar una miqueta, però ja has vist el que canvia això. Per almenys no sé si un altre bagatge en altres teories, en altres missions, o com a resultat de nous coneixements que puguem adquirir, pot elaborar una altra interpretació, pues jo estaré molt content, però jo crec que serà difícil. Hi ha una interpretació completament diferent. Interpretacions complementàries se'n poden fer moltes. Pots analitzar, per exemple, el fenomen de l'evolució medieval o moderna o contemporània d'aquesta societat, estudiar millor la composició, diríem, sociològica i inclús política, per exemple, de la societat valenciana a final del segle XIX i principis del segle XX, fer més estudis, més monografies i conèixer més, i sobre aquest coneixement nou, pues, fer interpretacions noves, tot això, ojalà, és una aportació, és el mateix. Podem dir, no, que aquestes reflexions sobre la nació dels valencians el que va dur és una refundació del que era el referent valencianista de l'UPB que passa a ser el Bloc. Sí, jo crec que en part sí, almenys això és el que m'hi diuen ells. Ah. Jo vaig fer una ponència i pareix que els va solventar algun problema ideològic i de definició, cosa de la qual estic molt content, perquè la prova és que això més o menys ha funcionat. O sigui, això ha evitat que aquell moviment, el del qual jo formava part, se quedara una miqueta, diríem, encapsulat. Perquè quan un moviment o una ideologia o una força política s'encapsula, doncs ahí es queda, no fructifica, això no és
no té fecunditat, i això és el que deixa, diguem, fertilitat o fecunditat visible, el que jo crec que s'ha començat a produir a poc a poc. Durarà molt, durarà poc, anirà avançant o no, jo del futur sóc incapaç de dir res. Deixem, si vol, de costar la vessant cívica, passem també a analitzar una altra part de la seva obra. Destaquen diverses coses, una d'elles és el millor l'estudi que vostè ha fet de diverses personalitats valencianes. Estudi poc, això és literatura de servei públic, això són encàrrecs que fas per a fer llibres, diríem, de divulgació, o alta divulgació, però estudi en profunditat, no? Jo he aprofitat sobre aquests personatges, excepte el cas dels Borges, que ja el coneixia jo a fons per altres raons i en altres circumstàncies, i els altres personatges o moments històrics, com l'expulsió dels moriscos o la batalla del Mans, o el que fora, pues han sabut informar-me de lo que s'ha publicat en un moment determinat, revisar-me això i enfocar-ho i donar-li una forma que siga assumible per un públic general, i tenir una funció més de divulgació que d'anàlisi o estudi. Això no són estudis sobre Sant Vicent, o estudi sobre Blasco Ibáñez, o estudi sobre no sé quin, no? Ni estudi sobre els moriscos, ni estudi sobre... Són obres de divulgació, que és una altra cosa. Que això és una funció, per dir així, pública. Que molts, diguem, intel·lectuals o escriptors així no se volen, com si diguem, rebaixar a fer això, a mi no m'importa, perquè crec que això fa una funció. Mm-hmm. Alguns d'aquests llibres han venut moltíssim, i és un llibre que la gent ho té damunt de la tauleta al cafè, i l'obren, i ven anar, i ho veu molta gent, i per tant això té una funció de difusió d'una visió de personatges importants o de la història, o de moments importants de la història, i això, torna a dir, això simplement és funcional, fa una funció pública, i ja està, res més. Com vostè ha dit, el cas dels Borges és un poc diferent. És un poc diferent perquè és un cas absolutament fascinant, molt singular, és una família molt especial en la història d'Europa. El moment en què aquesta família i aquests personatges tenen la seva màxima influència, que és un moment crucial també en la història d'Europa, és l'inici de la plenitud del Renaixement, final de l'edat mitjana, el principi d'un altre tipus de societat, comencen els grans descobriments, l'expansió, els grans reajustaments de la política i a escala europea, i les grans transformacions culturals i ideològiques, i estan aquí al centre, i a més estan al centre de lo que era el centre d'influència del poder, que és l'Església, el Vaticà i el Roma, collons, això és molt important. Això és molt important, al centre d'allò està un senyor de Xàtiva. Això no s'havia passat mai, ni ha tornat a passar. Que després han tingut la mala fortuna de ser infamats i difamats. La història real d'ells ja és prou interessant, ja té prou morbo interès, però tot el que és la llegenda negra són simplement disbarats. No he pogut mai en la vida contrarrestar aquesta llegenda negra, perquè continua difonent-se en la televisió, en pseudonoveles, en pseudohistòries, i això és molt trist perquè no he pogut convèncer inclús els productors de cine o de televisió de que la història real és més interessant que la llegenda. La llegenda són disbarats, borrats, animals, típiques de les llegendes negres, sexe, violència, enverinament, sang, feixa, cosa que és tot fals, tot mentira. I la realitat és una potència que és molt superior a la llegenda. Mm-hmm. Però queda la llegenda i la realitat passa. Diguem que aquesta llegenda negra naix dels seus rivals que tenien que difamar-lo. Sí, això ja ho explico. Mm-hmm. El mateix Borges Papa està prou explicat. I en aquell llibre de divulgació dels Borges, Família i Mite, pues, també està més o menys explicat. Mm-hmm. I ja està. És així el que passa, que a mi em resulta molt penós d'haver fet uns esforços per a neutralitzar els disbarats estúpids de la llengua negra, que no tenen cap interès, i no poder situar la importància i la fascinació real d'aquella família en els seus termes històrics reals, que ja m'han encarregat. No es tracta de dissimular res, es tracta de dir el que és, que ja és molt, però no carregar-lo de barbaritats falses, a més, falses. Uh-huh. Molt bé, estem ja tancant l'entrevista, senyor Mira. Parles també un poc, no, sobre el seu interès per aquestes traduccions que ha fet de grans clàssics. Quin font l'interès seu? Això bàsicament és un interès, diguem, quasi egoista. És un plaer indescriptible. Entens? Tindre, haver tingut per mi, per les meves circumstàncies també biogràfiques i professionals, tindre la possibilitat, després d'una experiència ja personal i de lectures, de literatura i de tot molt llarga i de molts anys, que és quan se poden fer aquestes coses ben fetes, quan tens ja tot un bagatge, tindre el plaer de poder traduir la Divina Comèdia o poder traduir l'Odissea, això
això no està pagat en diners, vull dir, això et produeix per dins una espècie de plaer intel·lectual i de satisfacció que és molt difícil de poder-ho explicar a la gent, però és incomparable. Diguem que fa simplement una... I també fa una missió, perquè he posat en un llenguatge literari actual aquests textos de fa 800 anys o de fa 2.600 o 2.800 anys i la prova és que ha funcionat. Això ho ha comprat moltíssima gent. Mm-hmm. Ha fet edicions. Vol dir que a la gent li feia falta això, li feia falta unes versions ben vetes, bones, fidels, lleials, però en un llenguatge literari actual, que arriben, igual que arribaven a la gent en el seu temps. I això ha funcionat i estic molt content. Estic molt content de que unes obres que en realitat no són meus, on jo m'he limitat a fer de transportador de la llengua aquella a la meua, que hagin tingut l'acollida i a mi em produeix molta satisfacció quan em trobo algú, oh, he llegit la seva Odissea o la seva Divina Comèdia, no, el meu això és delante, i ho he passat de bé, oh, que bé, no m'imaginava jo que seria tan bonic, la gent creu que aquests grans clàssics són avorrits, pesats, etc. I no ho són en absolut, són fascinants. I la gent que s'hi posa, és que és una cosa que em passa contínuament, em vaig així o allà, a una conferència o el que sigui, sempre em trobo algú, oi, que he disfrutat llegint Homer, no m'ho pensava, no m'ho imaginava, però mira, d'això es tractava. I d'això ja, uf, estic pagat. Això ara feia les medalles més que m'agrada més lluir, són aquestes. Podríem dir que hi ha un poc l'egoisme este de dir vaig a fer això perquè a vostè li divertís. És que això o ho fas, en el meu cas, perquè disfrutes de fer-ho o no ho fas. Si ho fas apretat, no, ja ho has de fer. Home, quan te trobes capaç de fer-ho, ja professionalment tens prou coneixement no solament del grec homèric, sinó de la llengua literària, de tot l'ambient de l'època, de la cultura, dels personatges, de les idees, de què significava això en el seu temps, i el mateix en la Divina Comèdia, i el mateix inclús en el Nou Testament, que va ser una traducció no canònica sinó literària. Mm-hmm. Com si fos una obra literària, que ho és, i molt interessant. I també se'n veu molt bé. O sigui que estic d'això de les coses que estic més content. I crec que ve també un servei públic. Mm-hmm. Molts milers de persones han tingut aquesta satisfacció de llegir Dante o de llegir Homer en les meves traduccions i ho han disfrutat i els ha servit d'algo. I això, uf, això de veritat és molt... Això val més que qualsevol premi. Bé, de premis podem dir moltes coses, però anem a deixar l'entrevista. Senyor Mira, moltíssimes gràcies. Algun desig de futur o alguna reflexió final a afegir? Que les coses que han començat a funcionar en este país des del punt de vista cultural, acadèmic, inclús polític i social i tal, que han començat pel bon camí, continuen per aquest bon camí i que no ens tornem a trobar en alguna interrupció que seria molt lamentable. En això me pareix que ja prou. I amb aquestes reflexions de tant de trellat podem dir que ja estem acomiadant la segona temporada de La Represa. Tanmateix, que hagin finalitzat els programes de numeració habitual no vol dir que no anem a tindre moltes sorpreses de cara a la tercera temporada amb diversos programes extraordinaris que anirem presentant a poc. Així doncs, seguiu connectats i no vos perdeu les properes sorpreses que tenim reservades a La Represa. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.